Jo vaig fer-me soci actiu d'Estat Català i per les nostres idees nacionalistes vaig fer-hi molt bons amics. Un d'ells, en Jaume Comte, que junt amb altres companys projectàrem el complot de Garraf, del qual el brillant escriptor Joan Creixell i Pleà n'ha escrit un llibre que produir-se l'any 1926, la sublevació militar de Ciutat Real i la portada conspiració a València, la caure de desgràcia del dictador va ser destruït l'any 1930 pel general Berenguer. Aquests fets motivaren arreu de Catalunya, d'una manera especial a les dones, que van enviar centenars de cartes al govern Berenguer demanant la llibertat dels presos del complot de Garraf. Aquest fet va impactar tan fort que al cap de poc temps sortíem del presidi de Sant Miquel dels Reis i recordo amb emoció que a les portes del penal ens esperaven en Servidor Vasco, fill d'en Blasco Ibáñez, llicenciat Just i altres representants de centres republicans. L'estació de Reus estava tapiada de gent esperant-nos amb banderes catalanes, així com també els companys de Garraf reclosos a diferents centres penitenciaris. Vam continuar el viatge per arribar a l'enllaç dels trens i vam trobar els familiars. La meva nòvia Lola, amb llàgrimes, rialles, petons i abraçades, es llançava als meus braços. I a Barcelona, tractant de refer la meva vida, altra vegada, el meu bon amic Massot aconseguia un empleu temporal a l'Ajuntament en el Departament de Cèdules Personals.